Bon dia pel matí desde la Fuente Calzada, área recreativa conocida y famosa por sus paelleros i perquè està en un entorn molt xulo, la veritat. I vaig a intentar pujar el Pic Espadà per així, pel barranc d'Aigua Negra. Bueno, a veure si trobo algo de neu. Des de la carretera es veu un poquet enfarinadet, però no es veu una nevada real. Igual, pues, suposo que algo de una escarxeta o una cosa així. Conforme fa sol, o sigui, conforme avança el matí anirà a despense. A veure si trobo algo. Enguany no he vist res de neu, no hem anat als Pirineus a esquiar, no hem anat a... La borrasca Filomena me va pillar en tot el tema infarto paterno, en el qual tampoc vaig veure neu ahir. I bueno, avui comença la primavera, pues último intento de veure neu. Per poca que siga, bona serà. I res. Bueno, penya, mireu que passadote que vos volia ensenyar, perquè veieu com van els barrancs i com està de bonic Espadà. Mireu quin tollet en un saltet, vamos. Això és preciós. Ai, que ho veieu bé. No veieu que no vos entren ganes d'anar a la muntanya. Va, gossos i gosses, arreu motxiles, ja anem a passejar un poquet, que això està de categoria després de les pluges. He passat pel barranc d'Aigua Negra, que és, veieu, ahí baix, este barranquito, exuberant, com sempre, preciós, i res, i continué. Ahí dalt, no sé si es veurà perquè pega el sol de front, però ahí dalt, que a veure si m'oriente bé, allà dalt, collins tu, allà dalt, ahí queda, clar, com fa sol, pega el sol ni es veurà. Està un poquet enfarinat, és cap on vaig, cap a Espadà. A veure si s'ha enfarinadet, el que passa que ja veieu que fa sol, no sé si ni s'hi aguantarà. I que encara ens quedaran un parell d'horetes per arribar allà dalt. Però bueno, a veure si tinc sort i aguanta alguna de neu. No, us ho ensenye, però trobo que com pega el sol ni ho aneu a veure. A veure, no sé. Bueno, està enfarinat, o sigui, n'hi ha algo de neu, poqueta, ja ho veurem. Bueno, ja he completat el tram de barranc d'Aigua Negra, que esto és una passada. No sé si abans li he dit Aigua Amarga. Si ho he dit, perdoneu. És Agua Negra, barranco d'Agua Negra, conegut, jo crec, i, vamos, preciós. I ara sí que, jo crec que sí que se va veure, si faig aixina i li dono un poquet de sombrita, caguen Déu, no es veu. Bueno, és que el cas és que anar-li ahí està tot enfarinat. Ara sí que es veu ja la part alta de la serra i es veu enfarinadet, home, que no va ser. A veure si ho podeu veure des d'ahí. No vaig a trobar un rotllo super nevat, però sí que almenys un poc de neu, sí. Això, enfarinadet. Bé, per començar la primavera, ideal de la muerte.
Ahí tenim neu, ahí davant és tot el que està tot enfarinat, però no va durar molt. No va durar molt perquè fa sol i fa vent, que són els enemics naturals de la neu. Així que per molt alt que estiga, que està a 1000 metres, no va durar. Fa fred. El tema del sol i del vent pues, no la va deixar aguantar més que pues, segurament este matinet, millor algo arriba demà, però res, no és una nevada, és una enfarinada, que se diu tècnicament. Aquí tenim un dels trossos més xulos, que s'ha quedat amb esta enfarinada, podeu veure. A més, ara pareix que estiga nevant. No és que estiga nevant, és que s'està desfent la neu a tota pastilla, i com que s'està desfent a tota pastilla, pues va caigant i pareix que estiga nevant. Però no està nevant. L'únic és que se desfà i cau. Però bueno, el raconet que s'ha quedat és una passada, bueno, mireu així mateix. A veure si es ve, si m'he tapat un poquet del sol. Mireu els arbrets amb la neu i este raconet. Això, com us dic, és la neu que se va desfent. El paisatge este que m'estic trobant és un poc simbòlic, perquè ara, este matí, no sé si ha passat ja o en unes hores, comença la primavera, és l'equinoccio, ho he sentit en la ràdio, no és que jo com tots els mortals pense que és el dia 21, però enguany és el 20, o no sé si tots els anys és el 20, però jo pensava que era el 21. Total, resumiendo, que estava pensant, hòstia, que simbòlic, no? Hi ha una neva, i ara sí davant dels meus ulls està desfent, està caiguen tots els arbres, i això. L'últim vídeo l'he tallat perquè han parat un ciclista i m'ha donat molta vergonya estar fent filosofia barata ahí en medio del camino, però bueno, se mantiene, ¿no? el rollo. Estic arribant al coll que dona accés al pic, però no crec que en el pic grave perquè hi ha molta gent. En la senda pel barranc no m'he trobat a ningú, però des que he eixit a la pista m'he trobat molta gent, m'he trobat inclús uns descerebrats que pujaven en un tot terreny a veure la neu, 5 ben juntats en un tot terreny, que donen ganes de dir-li aneu a fer la mà. Però bueno, el cas que això és el que se trobeix en la part de dalt. Hi ha més neu, però bueno, ja vos dic que queden horetes. I el que se sent és molta gent. El pic Espadà està molt massificat, és una llàstima, però està molt massificat. Entonces no crec que grave, faré alguna fotillo de cim i ja està. Vinga. No sé si sentiu la gent, però pareix que siga una terrassa del soroll de la gent. I és que el pic d'Espadà, malauradament, té un accés molt fàcil per carretera. I bueno, és una llàstima, perquè és un pic molt xulo. Collado que separa les dos vessants.
Però aquí fa molt de vent, el que us vull mostrar, a veure si veieu. Ahí podem buscar una finestreta entre la vegetació i Penyagolosa Nevaet. Sé que es veurà. Penyagolosa Nevaet. I res, ja encarar l'últim tram, si fa prou de vent, perquè ja no n'hi ha res que tocar. Y bueno, a ver qué tal. Sí. Bueno amigos, imágenes en directo. Me quedan un poco menos de 100 metros para llegar a la cima del Pic Espadán. Y aquí pues bueno, un poquito más de nieve, pero con la tónica general de que se va a deshacer a la velocidad del rayo. Les vistes de Penyagolosa Nevaet. I res. Hem d'arribar, no hem de venir molt del tot. O sigui que està molt bé. Bueno, així estic. Tinc molta sort, no hi ha ningú en el pic. És molt raro perquè m'han dit que n'hi havia overbooking. I bueno, les vistes són espectaculars. Sobretot, com veig que n'hi ha molta neu, no sé com suposa, i res, així estem. ¡Que me neva!